Neus Casa Joana, tens la paraula. Hola, bona tarda i moltes gràcies a tots i gràcies, Antoni, a tu per haver-me convidat. L'Antoni em va demanar que parlés de si som a temps, no?, de fer front a la crisi ecològica. Potser espereu que parli molt del canvi climàtic, però no parlaré d'això, parlaré poquet d'això, perquè d'això és el que se sent, les discussions, les converses que hi ha més, el que surt a la tele, i d'això penso que seria repetir-me. Jo no sóc un especialista en canvi climàtic. Parlaré una mica de la crisi ecològica molt més en general i després ens enfocarem en una part de la crisi que jo penso que és la que se'n parla menys i penso que és molt important. Vale, doncs començo per posar aquí sobre un gràfic que segur que molts heu vist moltes vegades, que és un gràfic que representa quins són els impactes sobre el planeta de la humanitat. I aquest gràfic, per entendre'l, doncs el que fa és subdividir aquests impactes en 9 sectors que són els que podeu veure en aquesta espècie de cercles. El cercle de dintre, el blau, i això a dintre està de color verd, representa la part on la humanitat es pot sentir segura amb les seves accions. O sigui, quan els impactes de la humanitat estan reduïts a dintre d'aquest cercle, doncs ens podem sentir segurs. En la que els nostres impactes siguin més grans i sortim d'aquest cercle, llavors hi poden haver problemes. Per nosaltres, no estem parlant pel planeta, perquè el planeta continuarà existint, tant si nosaltres estem aquí com si no. Llavors, l'esfera de fora, la vermella, aquest cercle vermell, és el que indica, que limita, a partir de quan aquests impactes poden suposar un risc per nosaltres, un risc per la nostra supervivència. I la franja que queda entre el cercle blau i el cercle vermell és una franja d'incertesa. O sigui, hi ha un cert risc, però és complicat, no?, assegurar-ho. Depèn de les condicions. Llavors, d'aquests 9 sectors, actualment se n'han sobrepassat 4. Un és la biodiversitat, l'altre és els fluxos de nitrogen i fòsfor, l'altre és el canvi de l'ús de la terra o del sol i l'altre és el canvi climàtic. Fixeu-vos que el canvi climàtic i l'ús de la terra, el canvi d'ús de la Terra, estan dintre d'aquesta franja d'incertesa. El canvi climàtic sabem que hi ha d'incertesa poca, per tant, igual ara l'hauríem de posar doncs, començant amb la zona vermella. Què vol dir passar aquests límits? Pues vol dir que la Terra, el planeta, passa a un altre nivell, a un altre estadi, que el que farà és que serà molt menys hospitalari per nosaltres. O sigui, això és una visió antropològica, però és la que estem vivint. I, evidentment, aquest impacte sobre nosaltres no serà igual per tots, sinó que, com sempre, doncs hi ha una part de persones vulnerables que les sentiran més que els altres. Bé, aquí representem el mateix, però és una mica més complicat. Segur que també molts de vosaltres ho heu sentit, perquè això és una cosa molt coneguda, però que cada vegada també la anireu sentint més, perquè bueno, és una manera de poder-nos mesurar i de poder saber en quina franja estem, a on estem. És el mateix, basant-nos en el mateix dibuix que abans, en el mateix gràfic, aquí el que tenim és el que se'n diu l'economia del dònut. Per què? Perquè aquí el que representa és un dònut, o sigui, dues franges, dos cercles concèntrics, enmig del qual aquest espai que està en verd representa la part en què les persones estan bé, o sigui, se senten segures i tenen un benestar suficient. Llavors, aquest dònut està limitat per dos cercles. El de fora, que vol dir que si ens passem d'activitats i d'economia i la fem més gran, etc., com fem ara, el que estem fent és produir impactes en el planeta que després ens repercutiran a nosaltres i llavors aquests impactes són els mateixos que hem vist abans, són aquests 9 sectors, però de la part de dintre també hi ha un mínim que nosaltres hauríem de poder aconseguir, que és el mínim que el que fa és garantir que hi ha un benestar
per la societat. Si resulta que no complim aquest mínim, llavors ens n'anem cap a dintre, diguem, estem a dintre d'aquest cercle, d'aquesta part, la part blanca, i vol dir que tindrem dèficits en el benestar de les persones o socials, no? I aquí teniu doncs, també una sèrie de sectors en què està dividit aquest benestar, aquests indicadors que ens diuen si socialment doncs, aconseguim aquests mínims que necessitem per estar bé. I aquí, com veieu, doncs, salut, aliments, aigua, energia, igualtat, etc. Pau, etc. Bé, aquesta és la que se'n diu l'economia del dònut, que ara s'està posant molt de moda, està arribant aquí també, i jo penso que és un bon element, una bona manera de mesurar a on estem. Per què? Perquè aquests límits estan estudiats i molts d'ells se sap exactament, o es va sabent cada vegada més, quins valors han de tenir per estar dintre d'aquesta franja que estem parlant de seguretat. Aquí a l'esquerra no entrarem, però aquí es parla dels valors de cada un d'aquests sectors que han de tenir. Alguns estan molt menys estudiats que altres. Veus, aquí sota es parla de to be determined, o sigui que aquests són més difícils, però molts altres tenen un número concret. Per tant, vol dir que això no és una teoria, no és una idea, sinó que es pot plasmar i mesurar. Vale, llavors, a partir d'aquesta idea i agafant els sectors que poden ser més fàcils, més mesurables, s'han seguit estudis que a mi, i ara us en presentaré un, que a mi m'agrada i que ens pot servir una mica per enfocar la xerrada d'avui. Agafant aquesta idea del dònut i només dedicant-nos en els sectors que es poden mesurar per països i que, per tant, podem arribar a determinar per persona a quan ens toca cadascú, s'ha fet un altre estudi que el que fa és això. Aquí veiem els límits planetaris i socials, que aquestes dues franges que hem parlat, aquests dos cercles, quins són els límits o els llindars que haurien de complir tant els socials com els ecològics. I com veieu, aquí en aquest nou model, en comptes de 9 sectors, se n'agafen 7, vale? I d'aquests i després en els 9 sectors ambientals o ecològics se n'agafen 7, que són els més mesurables, i dels 12 sectors socials que hi havia abans se n'agafen 11 i també són mesurables. Vale, doncs el que farem, farem un repàs molt, molt ràpid d'aquests diferents sectors, veiem com estem i després ens pararem en un determinat, que és el que jo voldria parlar-ne aquí perquè és un dels que es parlen menys. Vale, anem un per un. Comencem per un que... Això, aquí, aquests números es poden plasmar de forma gràfica en forma de dònut, doncs com ho veieu aquí. Aquí tenim el dònut que representa Espanya i el dònut que representa Sri Lanka. Això ho podríem fer per tots els països. Poso aquests dos perquè són com bastant no extrems, però déu-n'hi-do. Sri Lanka, aquest és aquest dònut aquí a la dreta, veieu que no hi ha cap dels sectors ecològic que estigui superat. Sri Lanka, diguem, és segon aquest aspecte. No hi ha cap sector ecològic que superi, cap. En canvi, sí que té sectors socials, aquests vermells, que són deficients, tenen deficiències, vale? Bastants. Nosaltres, a veure, actualitzada... Bueno, no sé què vol dir això, però bueno. Ai, que m'he passat, perdó. Nosaltres, Espanya, és diferent, és bastant, bastant diferent, perquè així com de sectors socials dels 11 en compleix 3, perdó, en compleix 8, en té 3 que no arriba en el límit, aquest mínim que caldria per tenir una societat realment, doncs, amb benestar. Quins són? Doncs un molt claríssim és aquest d'aquí, que és l'ocupació, no? Sabem que tenim molt d'atur. Un altre, que és més petit, però també el tenim aquí, que és la qualitat democràtica, i un que aquí no es veu, però que comença a ser vermell, que és la desigualtat. Aquests són els nostres
els indicadors que tenim pitjor d'aquests 11 que ells han plasmat aquí. ¿Vale? En quant als indicadors ecològics, hem de dir, desgraciadament, que Espanya, dels 7 indicadors, els passa a tots. Algun molt poquet, però com aquest d'aquí, el canvi d'ús de la terra, doncs pràcticament, si veieu, es veu una miqueta vermellet, però és molt, molt poquet, vull dir que tenim, que just l'hem acabat de sobrepassar, el límit que ens donen. L'aigua dolça, no? L'ús de l'aigua doncs, està una mica passat, però els altres estan molt passats. Vale? I això és una mica, ara farem ja dic, un repàs molt ràpid. Mireu que un és el nitrogen, el fòsfor, les emissions de diòxid de carboni, la petjada ecològica i la petjada ecològica i la petjada material. Després, el que em vull enfocar és a la petjada material, perquè d'aquesta se'n parla molt poquet. Si això que veieu aquí ho féssim per tots els països, així en forma de gràfic de dos eixos, doncs veuríem, per exemple, en l'eix de les equis, aquí veurem els 7 límits ecològics aquests que no podem passar, i a la franja i a l'eix de les 6, els 11 llindars socials que haurien d'aconseguir. Espanya, com hem dit, té 8 d'aquests 11 llindars socials que ha aconseguit, 3 que no, i 7 límits ecològics que ha passat. I aquí podem representar a tots els països. Si veieu, doncs més o menys aquí tenim Estats Units, que com sempre és des del punt de vista ecològic és el que s'emporta la palma sempre, però aquí en aquesta franja d'aquí podem trobar doncs, molts dels països europeus. Ja ho veieu, Germany, bueno, Japó també està dintre, té un impacte similar als països europeus en moltes coses. ¿Vale? ¿Vale? Bueno, ara doncs, anem a fer un repàs d'aquests els ràpids. De la petjada ecològica, suposo que també tots en sabeu, i l'heu sentit parlar, només recordar que és, el que fa és determinar quantes hectàrees de terreny, de superfície, calen per donar tots els serveis que necessita la humanitat i també per poder metabolitzar tots els residus que aquesta humanitat deixa o genera amb la seva economia. Aquesta petjada ecològica es pot subdividir en petjades segons temes, per exemple, doncs, que és la manera en què es mesura, no? Quantes terres de cultiu necessita, quantes terres per pastura necessita, quina és la pressió de pesca, quina és la seva explotació forestal, quanta fusta fa servir, quanta superfície necessita per extendre la seva urbanització, tota la urbanització de les ciutats, de les indústries, de totes les infraestructures, quant sol utilitza i després, per descomptat, quina és la seva petjada de carboni, que, com sabeu, doncs, les plantes necessiten fer la reacció contrària amb la fotosíntesi per compensar. La petjada ecològica de la humanitat està sobrepassada. Sabeu que, bueno, doncs que en el 2017 necessitaven 1,73 terres per assumir totes les necessitats i també metabolitzar tots els residus. Llavors, si us hi fixeu, de les diferents subpetjades, la que evidentment està sobrepassada és la del diòxid de carboni, que és la que produeix el canvi climàtic, i aquesta línia verda seria la biocapacitat de la Terra, és a dir, què és el que ens pot proporcionar a la Terra sense que es degradi. I tot el que hi ha per sobre és doncs, el que estem menjant-nos. Diguem que estem vivint del capital i no de les rentes, per dir alguna cosa. Per descomptat, uns estem vivint a costa també d'uns altres.
Vale, si això ho fem a nivell d'espanyol, pues similar. Nosaltres a Espanya està utilitzant 2,35 vegades la superfície que necessita. I aquí dalt teniu en vermell tot el que sobrepassa d'aquesta biocapacitat que tenim al nostre país. L'obert, aquesta línia verda horitzontal seria la línia de la biocapacitat i tot el que és vermell és tot el que... Bueno, tot el que ens sobra, per dir alguna cosa, per dir d'alguna manera. Si veieu, aquesta baixada d'aquí doncs coincideix amb la crisi del 2008, marca moltes vegades la veureu perquè es nota moltíssim al nostre país, però també a la resta d'Espanya, la resta del món. Aquí sota poso la petjada del diòxid de carboni, que no és igual, però si us fixeu, doncs també va tenir aquí una baixada el 2008. Suposo que el 2020 també es notarà, però com que de moment les dates no arriben, doncs no es veu. Aquí sota poso la petjada per càpita de diòxid de carboni. Mireu que està, el 2018 està a 5,52 tones. La petjada que ens tocaria per càpita està a 1,2 tones, o sigui, pràcticament estem entre 4 i 5 vegades, no? Estem generant entre 4 i 5 vegades el que ens toca per persona. Això és moltíssim. Vale, sobre el límit del nitrogen i el fòsfor, que també he dit que estan superats, només recordar el que ha passat amb el Mar Menor, que jo penso que és la representació més clara del que passa quan ens passem d'aquests límits. I sabeu que les causes són la contaminació per els adobs de l'agricultura, el regadiu intensiu, que fa que tot el nitrogen i fòsfor dels adobs vagi a parar en l'aigua, i també, evidentment, l'urbanisme, perquè també acaba doncs abocant els seus residus en el mar, no? En el Mar Menor, en aquest cas. Jo, és que no cal res més, vull dir, jo penso que és el que ens ensenya més ràpidament què significa superar aquests límits. Sobre els canvis d'ús de la terra, això és una cosa que potser no ens n'adonem tant, però la FAO, que estudia com està el sol, al final el sol és el que necessitem, no? És el que ens dona la producció dels aliments que necessitem tota la humanitat, però a més té altres funcions molt importants. Una és que filtra tota l'aigua i que és un gran reservori de carboni, gran reservori, i per tant un regulador del clima. Tan important com pot ser el mar, com poden ser els oceans. La FAO ens diu que el 33% del sòl està degradat i que, per tant, la seva funcionalitat està amenaçada. Les causes més importants d'aquesta degradació són, una altra vegada, la pressió demogràfica, que el que fa és que la vegetació original, els boscos originals, s'han hagut de tallar per produir camps de cultiu i pastures, i això d'alguna manera doncs va erosionant la terra i disminuint la diversitat del propi sol. El sol no és una cosa inert, és una cosa que està plena de vida. Aquí es veuen les llombrius, però fora de les llombrius està ple de microorganismes que ajuden a fer aquesta regulació del carboni i que ajuden a que els nutrients que venen de les roques puguin ser absorbits per les plantes. O sigui, no és per res un material inert en absolut. El creixement de les ciutats i les indústries també genera contaminació de sòl, i amb sals i amb productes que la indústria va deixant en allà, metalls pesats, etc. I alhora també compacta i segella, o sigui, el fet cada vegada que les maquinàries, les cases es posen a sobre, posem asfalt, posem infraestructures, es cimenta, tot això va, és sòl que queda inert, aquest sí que queda inert, i que es va perdent per ajudar-nos tant a la producció d'aliments com a la regulació del clima. I el canvi climàtic també afecta, perquè les temperatures altes i les sequeres, les tempestes, les inundacions, fan
perdre, erosionen el terra, redueixen la humitat, eliminen o rebaixen la capacitat que té la terra d'absorbir el carboni, etc. Vull dir que tenim factors importants que afecten a la integritat del terra, del sol. Aquí, simplement perquè ho veieu, aquí són indicadors sobre l'ocupació del sòl a Europa i sobre el segellat del sòl a Europa. Encara que l'ocupació sembli que està parada, no ho està. Mireu, compareu entre el 2009 i el 2018, són 10 anys, 9 anys, veieu que continua pujant, i el segellat del sòl doncs, encara és més clar, no? Penseu que l'expansió urbanística, industrial i d'infraestructures acaba significant que acaben més carreteres, que acaben més cotxes, i això produeix alhora més expansió, perquè més carreteres, més cotxes vol dir més expansió de tot el que procedeix de les ciutats i de la part urbanitzada. Això vol dir menys terres de cultiu, més fragmentació dels hàbitats i això repercuteix, evidentment, a la disminució de la diversitat i a la disminució de la capacitat d'absorció del diòxid de carboni. I tot això, ja sabeu, la biodiversitat és un dels nostres principals problemes i que també, altra vegada, les causes són les que acabem de dir, les pràctiques agrícoles insostenibles, l'esgotament de l'aigua dolça, la invasió per l'urbanisme i la pesca, la sobrepesca. La biodiversitat és complicada de mesurar, però jo aquí poso un indicador que és molt senzill, però que ens ajuda a entendre com estem. Això és l'indicador de les papallones a Europa, com va baixant mica en mica. Igual que les papallones, sabeu que tenim problemes amb les abelles, etc. Molts insectes han desaparegut degut als plaguicides que hem estat posant en tota la revolució verda a partir dels anys 60. Se n'han perdut molts. Al final, això sabeu que això pot afectar a la rendibilitat dels camps, perquè els arbres fruiters i moltes altres vegetals necessiten aquests pol·linitzadors per fer fruits. I, per tant, al final ens recau contra nosaltres. Bé, i aquí començo una mica el que volia parlar, que era la petjada material, que seria el setè. He parlat una mica molt ràpid dels altres, però d'aquest vull parlar una mica més perquè penso que és important. La petjada material d'Europa, que segur que no n'heu sentit parlar, perquè no se'n parla. Es parla molt de canvi climàtic, però no es parla de la petjada material. Què vol dir això? La quantitat de materials, de minerals, de roques, de sorra, d'arenes, d'àrids, de metalls que fem servir per a la nostra economia i quines conseqüències pot tenir això. Llavors, això és el que m'agradaria enfocar en aquesta xerrada. Aquí teniu un gràfic on es veu que, per una banda, hi ha el producte interior brut a les ordenades i a les abscisses, el consum nacional de materials. Què vol dir això? És el consum que cada país té dels materials que s'utilitzen o s'extreuen en aquell país, més els que s'importen d'altres països, menys els que s'exporten cap enfora, el que s'utilitza en aquell país. Quan més rics són els països, la petjada material en tones creix. Aquí tenim la recta, Xina està on està, no? I com sempre els Estats Units està sobre de tot, Japó, tots els països d'Europa estan en franges verdes, en cercles verds, més o menys estan tots per aquí. I una cosa que vull ressaltar, què significa el tamany, la mida d'aquests cercles? No és la població.
El que significa és la quantitat de material equivalent o la quantitat de material que procedeix o que ve de les importacions. A veure si m'explico. Una cosa és el consum o l'extracció, el que es consumeix en un país, i l'altra és tot el material que es consumeix en un país més el material que procedeix d'altres països i que està incorporat o que s'ha gastat en aquests països per produir els articles que s'importen al nostre país. No sé si m'explico. O sigui, el nostre país importa, per una banda, pues minerals, sorres, àrids, el que sigui, però també importa productes que ja estan elaborats. I aquests productes, en els països d'origen, significava o significa una despesa de molts materials que es queden allà i que nosaltres només en rebem, diguem, el producte acabat. Pues si tenim en compte els productes d'origen, aquesta quantitat de productes d'origen que va incorporat en les importacions està representat per la superfície d'aquests cercles de cada país. Jo el que vull explicar amb això és que Xina, que se suposa que ha de ser, no?, que és la fàbrica del món i que tothom imagina que gasta moltíssim material, si comparem Xina, per exemple, amb Japó, que és molt més petit, mirem que Japó té un consum de matèries primeres molt més elevat, o respecte a Xina, vamos, és que per lo petit que és Japó, no, mireu la comparança de superfícies. Però a Europa, si nosaltres suméssim tots aquests cercles, pues, segurament pues, estaríem igualats també a Xina. En canvi, Índia, que és una... té una quantitat molt important de població, doncs veieu que la quantitat de matèria prima, no?, de materials que consumeix és molt baixa. Si, a més, en comptes de tenir en compte les tonelades totals, tenim en compte les tonelades per persona, per càpita, llavors clarament el que veiem és que Japó queda és molt gran, o sigui, queda realment el cercle molt gran i està molt amunt. Estats Units, com sempre, és el pitjor de tots, però també tenim aquí tots els països d'Europa que estan superant de bon tros Xina i, evidentment, Índia, que queda molt a la cua. Vale. Dit això... Podem dir que en el segle XXI, que és la revolució verda i digital, es caracteritza per, evidentment, s'ha de caracteritzar, perquè encara no estem en el moment, però que hem de suposar que anirem cap allà, per una economia baixa en carboni, però molt alta en materials, molt alta en materials. Aquí teniu doncs, un gràfic que explica quants elements diferents calen des del començament, no?, per un molí dels clàssics, després quan van existir les màquines, els cotxes, el 1900, i ara, des dels catalitzadors, el que significa l'energia renovable i també la digitalització, fent servir molts materials. I llavors, què vol dir això? Doncs que la dependència de combustibles fòssils, evitar la dependència de combustibles fòssils, en realitat el que voldrà dir és acceptar la dependència de molts altres materials, molts dels quals tindran risc de subministre. Aquí, només perquè veieu, estan classificats per risc mitjà, alt i molt alt en funció de... Si la demanda prevista des del 2000, des d'ara fins a mitjans de segle, és més gran que les reserves actuals, és a dir, que totes les mines que estan explotant-se i les que es coneixen que s'explotaran properament, això seria un risc alt. Un risc molt alt seria... Si aquesta demanda acumulada des d'ara fins a mitjans de segle supera, no ja les reserves, sinó els recursos
tots aquests llocs que no se sap quanta mena, quina quantitat de mineral hi ha en aquelles mines, però que se sap que més o menys en podrien trobar i que encara estan per investigar o per saber com de riques són. Aquests són riscos alts, molt alts, i el mitjà seria quan en un any determinat la demanda és més alta que la producció d'aquell any. Bé, doncs hi ha molts d'aquests elements que necessitem per fer la transició energètica, per exemple, o per passar dels cotxes habituals als cotxes elèctrics, que estan en risc alt, mitjà o molt alt en quant a obtenció d'aquests minerals. Aquí tenim més o menys la quantitat de material que està que actualment utilitzem per fer la transició energètica, les solars, el vent, etc. La que ara utilitzem. La que els països s'han compromès que volen complir pel 2040 o el 2050 significa doblar la quantitat de materials. Però per complir els compromisos de París, és a dir, per aconseguir una temperatura de menys de 2 graus centígrads, s'ha de quadruplicar la quantitat de materials. Perquè tingueu una idea, si un cotxe normal utilitza aquesta quantitat de materials, aquests quilos de metalls, un cotxe elèctric necessita tots aquests quilos de metalls i són, com veieu, molts més tipus de metalls. El mateix passa amb les energies renovables. Començant pel gas, el carbó, les nuclears i després aquí, solar, eòlica i eòlica marina. Cada vegada necessitem més tipus d'elements diferents i més quantitat de material. Bé, això què significa? Que per a Europa hi ha uns materials que són crítics. Per què? Perquè ells no els produeixen, no hi ha mines d'aquest tipus a Europa, on hi ha molt poquetes, i en canvi són necessàries per l'economia, perquè es demanden i perquè es necessiten per la producció. Per tant, l'índex de dependència de països externs és molt alta, de la majoria, n'hi ha alguns que no, però de la majoria. L'índex de substitució és molt baix i l'índex de reciclatge és molt baix. Aquests són els materials crítics de la Unió Europea i aquest és treball dels polítics o dels governants per veure com es pot, malgrat aquestes condicions, es pot aconseguir la quantitat de materials que es necessita. I aquí entrem en l'economia circular, no? Perquè el que ens està dient Europa és que el que hem de fer és augmentar l'economia circular, millorar-la moltíssim, perquè així reduirem les entrades de material nou i alhora reduirem les sortides de residus. I aquí és el que se'ns ven, oi? Se'ns ven això. Molt bé. Evidentment, d'aquesta piràmide de la jerarquia de residus, que se'n diu, evidentment, sempre és millor prevenir-los, minimitzar-los, reutilitzar-los o reciclar-los, recuperar-los energèticament, és a dir, cremar-los i obtenir energia d'ells, o simplement tirar-los a abocador. Això seria una piràmide que va de pitjor a millor. Bé, tots hem sentit, no? I això també ens ho diuen moltes vegades, que la Unió Europea està fent grans esforços perquè l'economia circular augmenti. I realment ha fet aquests últims anys una quantitat, ha aprovat una quantitat de lleis, de directives i de reglaments que ens obliguen a tots a augmentar aquesta economia circular, sobretot amb residus urbans. Hi ha objectius d'augmentar la quantitat de recollida selectiva de reciclatge de molts productes de residus urbans pel 2025, pel 2030, pel 2035. I realment la quantitat de material que es va recollint i separant i reciclant va augmentant, i el nostre objectiu el 2030 és el 60, però ja anem anant. Per tant, mirant això, podríem dir, si ho estem fent bé. Vale. Anem a veure la següent.
Aquí veiem en aquest mapa, aquests cercles ens indiquen el carbassa és la quantitat de material reciclat, del material que recicla de les escombraries, dels residus. La part blanca de cada país indica la suma del que s'incinera o del que es porta a abocador. I no ho separo perquè la tendència i també les directrius de la Unió Europea el que diuen és que cada vegada hem de portar menys material a l'abocador i, en tot cas, el que hem de fer és incinerar-lo. Bueno, vas veient, com sempre, que els països del nord i també els del centre doncs tenen una gran quantitat de material reciclat. El carbassa és gran, oi? Aquí, a Espanya, el carbassa és més petitó. Però, bueno, tots, sobretot els països més avançats, tenen una quantitat important de reciclatge i podríem dir que ho estem fent molt bé. Però quan mirem, en realitat, del material que s'utilitza per la producció, quant material procedeix del reciclatge i s'incorpora a la producció, o sigui, quant material reciclat, el que se'n diu secundari, perquè ja s'ha fet servir una vegada, torna com a material, com a matèria primera per l'entrada de la nova producció, mirem que la Unió Europea, el 2011, la tassa de circularitat que se'n diria estava a un 10%, a Espanya més o menys a un 10%, però el 2019 Europa està a l'11,8% i Espanya està al 10%. O sigui, quan mirem en realitat quant material ens hem estalviat, per dir alguna cosa, perquè estem recirculant, doncs només un 10%, un 12%. En 10 anys o en 9 anys s'ha millorat molt poc. I això ho podem veure també amb aquests gràfics, que el que indiquen, només és perquè ho veieu una mica, el que indiquen és la quantitat de material que entra en una economia, aquí les importacions, aquí el material que s'utilitza, que s'extreu, tot aquest material que entra en l'economia, una part serveix per fabricar, ¿vale? És aquesta, una part serveix per residus, molt gran, ¿vale? Una part que se'n va a abocadors, una part molt important serveix per cremar, per fer energia, per produir les coses, una part petitona se'n va per exportar i una part molt petiteta, que és aquesta d'aquí, la que es veu aquí sota, és la que realment es recicla i torna a dintre del sistema productiu. Molt poquet. En el 2010, aquesta part era, mireu, 0,71 més 0,20. Ara no entro a discutir quin tipus de reciclatge, perquè no acabaríem. Però mireu els números. El 2010, 0,71, 0,20. El 2019, 0,77, 0,21. Pràcticament no ha canviat. En 10 anys, pràcticament no han millorat. I això també es veu amb els plàstics. Els plàstics, que sabem que hi ha una gran quantitat, no?, de material que estem produint, de plàstics de molts tipus, d'aquests plàstics, el 40% se'n van a abocador, un 25% s'incinera i només un 23% es recicla. Per què? Per què passa això? Doncs perquè És difícil utilitzar els plàstics perquè es degraden amb el seu ús. No és el mateix una matèria verge que una matèria que ja s'ha escalfat, s'ha utilitzat, ha passat per les màquines, s'ha rentat, s'ha tornat a escalfar. Es va degradant mica en mica i perquè els dissenys són infinits, no? Des de les marques, els colors, les etiquetes, els additius que s'hi posen. I, per tant, a l'hora de reciclar és difícil, és molt difícil poder juntar. A part de que hi ha plàstics molt complicats, que la forma de les tecnologies pues, o no es coneixen, o, bueno, el resultat és que se'n recicla poquet.
Aquí us poso un altre exemple que també penso que és bastant significatiu. A Europa s'ha imposat com a objectiu el 2020 que el 95% del pes dels vehicles es valoritzi o recicli. I podem dir, ostres, això és molt, els vehicles vells, eh? I podem dir, això és molt. Però quan veiem el que acaba reutilitzant-se, veiem que és molt poc. Perquè hem dit que els vehicles tenen més o menys uns 50 tipus diferents de metalls, entre un 20 i un 40 tipus diferents de plàstics, i dels metalls, de tots aquests, els que s'estan reutilitzant són el ferro, l'alumini, el coure, el plom i el platí. I dels demés no s'utilitza res. I els deserts que s'utilitzen són de diferents tipus, de diferents qualitats i l'alumini també. Per què passa això? Doncs perquè aquests metalls estan en quantitats molt petitetes, tenen, perquè el que fan és formen part de les aleacions amb el ferro, amb l'alumini, perquè els donen característiques diferents per les necessitats que tenen els cotxes amb tanta tecnologia i amb tanta digitalització. I un cop un metall està formant part d'una aleació, és molt complicat separar-la. Perquè la quantitat d'energia que cal per separar-ho és que no surt a compte. I, a més, perquè està tan dispersa que no els hi surt a compte. Econòmicament no és rentable. I, per tant, allí se queda. Els plàstics, el 24% es recicla, el 20% es valora, és a dir, s'incinera, i el 60% se'n va a abocador. El cristall es tritura i s'utilitza. Els pneumàtics, bueno, hi ha una part que abans es recautxutava, ara es recautxuta molt menys, i llavors sí, es recicla. Però reciclat vol dir que el producte, el material s'utilitza per una altra cosa, però que evidentment no té el valor que tenia abans la goma primera de pneumàtic. S'utilitza per una cosa que segurament té menys valor que la d'abans. Bueno, el resultat és que en aquests propers anys, en aquests 50 anys que venen, s'esperen que hi hagi molts materials que s'estan, que el seu consum ha pujat molt degut a tot això que estaven dient, que arribaran al pic de la seva producció, de la seva extracció. Aquí veiem doncs, que, per exemple, aquí es parla de que la mena de ferro, pot ser que el pic estigui el 2015, potser una mica més enllà, però bueno, està pujant bastant, i tots els petits metalls, aquests que es gasten petits, que es gasten en molt poca quantitat, però en moltes coses diferents, també estan pujant moltíssim, molt. I llavors el que se sap és que molts arribaran a aquest pic d'extracció i que durant aquest segle, durant el segle XXI, la gran majoria de metalls i de minerals hauran passat el seu pic d'extracció. Igual que ja ha passat el pic d'extracció màxim del petroli o el del gas natural s'espera que sigui el 2023, doncs molts altres minerals i metalls tindran el seu pic màxim d'extracció, doncs ja ho veieu, 2040, 2090, i aquí n'entren molts. Aquí n'hi ha uns quants només, però aquí, en aquesta franja de temps, molts estaran aquí. Bé, aquí només perquè ho veieu, aquí hi ha la llista dels pics de producció, quan s'espera quins són els pics. Ja veieu que molts ja s'han passat i molts estaran doncs, abans de la meitat del segle. I perquè veieu, molts d'aquests ja es reciclen, i es reciclen força, eh? Uns del 60%, 75%, 45%, 22%, molts materials ja es reciclen. Però, malgrat això, el seu pic està molt a prop. Bueno, només dic que dels materials crítics, d'aquests que no produeix Europa, n'hi ha molts, els que se'n diuen les terres rares, que faran falta doncs, tant pel món digital com per les renovables, que venen de fora, són aquests que estan de color marró,
pues tenen tasses de reciclatge menors a l'1%. Menors a l'1%. I això millorarà, segur que millorarà. Però si mirem, no millorarà tant com ens agradaria. Vale? Mireu, per exemple, no vull comentar perquè se'ns està fent molt tard i no tenim temps, però perquè tingueu una idea. L'or. Aquí tenim les tasses de reciclat actual. L'or. Mireu, l'or es recicla un 85%. A la part de la joieria es recicla pràcticament el 100%. Què passa amb el 85%? Per què no es recicla més? O el platino, el platí, el 60%. Què passa? Doncs passa el que estàvem dient, que estan en forma d'aleacions, en quantitats molt petites, ínfimes, que no surt a compte, que es dispersen i que, per tant, doncs es perden. Les taxes de reciclatge segur que augmentaran, però com que la demanda també augmenta, aquest és el cas, per exemple, de l'alumini, les taxes de reciclatge augmenten un 0,25% anualment, però la demanda augmenta un 2%. Doncs el resultat quina és? Doncs, bueno, que guanya la demanda i que, per tant, caldran noves mines per obtenir la mena que necessitem. Llavors, hi ha molts materials que, com que la producció ja serà inferior o és inferior que la demanda, doncs esperen colls d'ampolla doncs aviat de molts d'aquests materials. No, tot això... Una altra cosa, molts d'aquests materials necessiten per la seva extracció i per tot el seu processat i la seva, el refinat una quantitat important d'aigua. Mireu, per exemple, el liti i el coure serien dos d'aquests materials. Mireu on estan situades moltes de les mines que ara tenim, per exemple, de coure. Doncs en molts llocs on hi ha estrès hídric, o sigui, falta aigua. Llavors, això encara... provoca que no sols les mines tenen un impacte en el territori, sinó que a sobre s'emporten quantitat important d'aigua que necessita la societat que viu allà. I el mateix amb l'energia, el que estaven dient. A mesura que quan arribar al pic vol dir que, arribar al pic d'una extracció vol dir que ens hem emportat de les mines la part més senzilla d'extreure, la que necessitava menys energia. A mesura que arribem al pi, no vol dir que ens quedem sense productes, sense minerals, vol dir que la part que ens queda per extreure necessitarà de forma exponencial molta més energia, perquè serà molt més difícil, haurem de treure molta més roca per obtenir la concentració, la riquesa, la concentració de mineral que ja hem perdut, que ja ens l'hem menjat abans. I a sobre, recordar que totes aquestes reserves estan en països dels quals doncs, moltes vegades no tenim una bona relació o hi ha conflictes o tenim problemes. Per tant, des del punt de vista polític, els anys que venen poden ser complicats. Només dic que tenim... Degut a mines, degut a les mines i degut a moltes altres extraccions, altres productes, tenim molts conflictes a tota la Terra, molts conflictes socials, també a Espanya. Coneixem el conflicte del liti a Càceres, que acaba de començar, però fa dos dies, no sé si vau llegint el diari, Rio Tinto té risc de que les basses que sustenten el llot que s'utilitza pel procés de refineria del coure, doncs les estan apujant, les estan fent més grans i, per tant, hi ha un risc de que passi el que ens va passar fa uns quants anys, si us en recordeu, que es va trencar una mina d'aquestes, el Narpolyar, doncs, això és el que ens deia el diari, que podria passar. En resum, l'economia no és circular, és espiral. Cada vegada que es dona una volta... que s'intenta que el material recirculi, cada vegada és menys i cada vegada perd la seva puresa, cada vegada es pot utilitzar per menys coses i cada vegada les voltes es fan més petites i més petites. I això no ho podem perdre de vista. La idea de que es pot desacoplar
l'energia, el creixement dels materials és pura utopia, és impossible. Totes les dades ens estan dient una altra cosa, a part de que físicament, des del punt de vista termodinàmic, és impossible. Totes les dades ens diuen que a la que creix el PIB, alhora està creixent la petjada material. I poso i diferencio la petjada material del consum material nacional, perquè ja he dit que aquí no es té en compte mai la quantitat de material incorporat en la importació dels productes. Bé, només per dir, les polítiques del New Green Deal i del Next Generation, tal com està ara mateix plantejada a Europa l'economia circular, no ens serveixen per reduir consums de res, perquè no estan plantejades per això. L'obsolescència planificada, l'obsolescència programada, forma part del sistema de producció nostra. Ningú es planteja que els mòbils, en comptes de durar els 18 mesos, 2 anys que donen ara, haurien de durar 10, 15, 20 anys. Ningú s'ho planteja, perquè això voldria dir un altre model de producció. Com això, moltes altres coses. Ningú es planteja en aquest moment augmentar, jo què sé, els anys de garantia dels productes en comptes de 2 anys, doncs 4 o 8 o 12. Ningú es planteja, es diu que caldrà que el disseny dels productes siguin diferents per poder-los reutilitzar, per poder-los reparar, etc. Però la mateixa llei alhora ens diu que els productes, per exemple, els grans electrodomèstics, és necessari, obliga, la llei obliga a que hi hagin peces de recanvi i dius que bé, però quants anys obliga a que hi hagin aquestes peces de recanvi? 10 anys. 10 anys per una nevera. 10 anys per una nevera? Això és obsolescència planificada, perquè si només ha de durar 10 anys... Bueno, doncs l'economia circular d'Europa és aquesta. En cap moment està plantejada perquè realment hi hagi una reducció del consum dels materials. Com que el canvi climàtic el tenim a sobre i això sí que es veu un perill molt important, aquí sí que ens hem posat les piles. Però tot el que és consum de materials, aquí ningú en parla. I, per descomptat, no només afecta a l'economia d'Europa, sinó a les polítiques d'importació i d'exportació. Sabeu que hi ha grans impactes en el consum, la producció i el comerç, impactes negatius en els altres països, d'això ja ho sabeu, el que significa pues, jo que sé, el comerç en països que ens han, en països que produeixen la soja, que aquí la utilitzem per engreixar els porcs que després els venem a Xina. Bueno, tot això sabeu que porta molts impactes amb la biodiversitat, però també podríem parlar de les importacions tèxtils que venen de països de l'Orient Mitjà, etc. No en parlo perquè de tot això segur que ja ho sabeu. Les externalitats dels residus digitals, que sabeu que s'exporten a l'Orient o a l'Àfrica, en forma d'ajuda internacional o de béns usats, o sigui, de segona mà. Això és com s'exporten, però en realitat la majoria no s'utilitzen. I aquí podríem parlar doncs, dels impactes en biodiversitat, etc. Aquí tenim els mapes d'Europa, en vermell o en carbassa, els impactes negatius que tenen en la resta de països. Mireu els impactes sobre la diversitat de tots els països d'Europa. Estem en vermell o en carbassa. Quan més rics, més impactes negatius tenim en la resta del món. I per últim, només vull parlar d'un indicador quan estem tots molt acostumats a que els indicadors de desenvolupament humà o jo que sé, els ONG, els ODGs, els objectius de desenvolupament sostenible, etc., sempre els països nòrdics sempre són els que surten més ben parats.
Però aquí tenim un indicador, que és l'indicador de desenvolupament sostenible, que l'única diferència amb altres tipus d'indicadors és que, a més de tenir en compte per mesurar-los doncs coses com l'esperança de vida, els anys d'escolarització, els ingressos per càpita, les emissions de CO2, que això també s'utilitza en molts altres, hem posat aquí també, o sigui, afegeix, la petjada material. Mirem en 1990, o sigui, fa 30 anys, com estava Europa. Europa estava verda, tota verda. O sigui, es desenvolupava sosteniblement. 30 anys més tard, mirem com està de vermella. I mirem que els països, que normalment els nòrdics, que normalment són els que queden més ben parats, aquí són els que queden més mal parats. Perquè molts d'aquests, segur que estan fent grans esforços per baixar les seves emissions de diòxid de carboni. Però el que ningú fa cap esforç, és el que us dic, és que per baixar el seu consum material. Aquí això no es compta a Europa, perquè no interessa. Perquè no interessa. Bé, aquí l'únic que dic és que amb l'autoengany no arribarem molt, molt lluny. Que amb el sistema, amb el model econòmic, que significa renovables i economia circular, com la tenim ara plantejada a Europa, anem al col·lapse igualment. Que els països rics hem de reduir consum d'energia i materials, i a més sabem fins quan, perquè sabem els límits per càpita. I que a més no ens sentirem segurs als nostres països si el món no és més just, perquè les migracions no acabaran mentre els joves d'aquests països no trobin que no tenen futur. I una pregunta que ens hem de fer és que quins recursos deixem a les generacions futures? Quins recursos? No vull entrar ara, però ens ho hem de plantejar. Què els hi deixem si ens ho mengem tot nosaltres? I aquí ho deixo. Moltes gràcies.